La coordinadora en defensa de la sanitat pública critica la falta de previsió del Consorci Sanitari del Maresme per resoldre la falta de metges. Crida a mobilitzar-se perquè l'hospital no perdi el servei de pediatria. Bon vespre. Segueix doncs, la qüestió oberta sense tenir encara un acord sobre la taula. D'aquí uns instants l'ampliem la informació, però avui també sortirem al carrer Judit Vallaranda per parlar del Museu Arxiu i dels campaners que organitzen aquesta primera jornada de campanologia. Així és, una jornada que se centra en la restauració de les campanes i que s'ha fet coincidir precisament avui 18 de juny en el primer aniversari de la mort de Lluís Ugas, qui va ser campaner major durant més de 40 anys. Francesc Llop Bayo, qui és doctor en antropologia, campanòleg i també campaner de la Catedral de València, explica en una sala d'aquí de Can Palauet plena a vessar els motius d'aquesta restauració. I ara fem un cop d'ull als altres titulars. L'alcalde David Bote ha defensat que l'Ajuntament ha actuat amb transparència i col·laboració, diu, tant amb la justícia com amb antifrau en el cas de l'alertadora. Millora la fase per sequera al sistema Ter Llobregat. Després dels darrers episodis de pluja han passat de fase excepcional a fase d'alerta. Les Illes Antones es convertiran en el Festival Internacional de Ceràmica. Un dels grans reclams aquest any és que l'artista i dissenyador és Javier Mariscal. L'entrenador de l'Argentona, Rafa Garro, seguirà a la banqueta maresmenca un any més. El club l'ha renovat per la propera temporada. És moment de posar Mataró al dia. La coordinadora en defensa de la sanitat pública de Mataró i el Maresme ha fet avui, dimarts, una crida a sortir al carrer per evitar que es tanqui temporalment el servei de pediatria de l'hospital. Una protesta que tindrà lloc aquest proper dijous a la tarda davant de l'Ajuntament. De fet, l'entitat ja ha volgut respondre d'aquesta manera a l'anunci d'un possible trasllat de les hospitalitzacions durant els mesos d'estiu. Una situació que posa de manifest, segons la coordinadora, la falta de previsió del Consorci Sanitari del Maresme per no haver previst amb més antelació les places de pediatria necessàries per garantir el servei. Mentrestant, la direcció de l'hospital i els treballadors mantenen obertes les negociacions amb l'objectiu d'intentar mantenir l'activitat assistencial. Unes negociacions que encara no han donat els fruits esperats. Qui també s'ha pronunciat és la regidora Laura Seijo, responsable de l'àrea de salut de l'Ajuntament. En declaracions a l'entrevista de Mataró Ràdio, ha dit que és molt optimista i que es trobarà una solució perquè els propis professionals tenen ganes de mantenir el servei. No pot ser que en aquests moments ens trobem en una situació com aquesta, que la gent que té fills no pugui portar d'urgències, però no pugui estar ingressat a l'Hospital de Mataró, amb tot el problema que això repercuteix sobre les famílies i sobre els mateixos malalts. Una altra de les coses que es plantegen ara en aquests moments, que tampoc és que no entrarem perquè això és un problema laboral i pensem que és un problema sindical i del comitè d'empresa el que té que solucionar-ho, però crec que no,
augmentar els torns dels especialistes a 12 hores diàries no és la millor manera de donar un bon servei a la nostra ciutadania. Jo sóc molt optimista, llavors jo crec que el que dèiem abans, no?, que gràcies a totes aquestes negociacions que s'estan portant a terme hi trobarem una sortida. Els professionals hi estan molt, tenen moltes ganes que això passi. Al final, aquesta és una carrera molt vocacional també i jo crec que tenen moltes ganes que això se solucioni. Per altra banda, l'alcalde David Bote ha defensat avui que l'Ajuntament està col·laborant tant amb la justícia com amb l'Oficina Antifrau de Catalunya en el cas de la persona protegida que va denunciar contractacions presumptament irregulars. Tot i que Antifrau li ha retret que cap dels requeriments i recomanacions s'hagin atès, Bote ha assegurat que totes les comunicacions rebudes han estat contestades. En aquest sentit, també ha destacat que, malgrat la petició per retornar-li al lloc de feina, que va perdre en un procés selectiu per funcionaris interins, ha recordat que el procediment va acabar amb el cessament de l'alertadora, s'ha revisat diverses vegades. De fet, el Tribunal del Concurs Públic s'ha reafirmat sempre que la guanyadora de la plaça havia acreditat més mèrits que la denunciant. Una conclusió que també compta, segons el govern municipal, amb l'aval d'un informe extern que es va encarregar de la Diputació de Barcelona. El nostre és un ajuntament que té una activitat diària potentíssima, amb un cos de professionals que fan una bona tasca, que també hi ha dels canals per establir, doncs, accions, com si alguna vegada algú considera que l'acció ha estat equivocada, però que és un ajuntament que majoritàriament fa les coses ben fetes, que el cos de funcionaris, un cos de professionals que actuen amb bones praxis i, per tant, també aquest missatge de confiança en el conjunt de l'administració. Veïns del Rengle s'oposen a la construcció del nou tanatori. Un grup de residents es constitueixen en una plataforma i denuncien la falta d'equipaments al nou barri i que el projecte de Cabré i Junqueras devalora el valor dels seus pisos. El projecte de construcció del nou tanatori que Cabré i Junqueras farà a la zona del Rengle de Mataró ha topat de ple amb l'oposició d'un grup de veïns. Constituïts en una plataforma, denuncien que aquest servei funerari es farà massa a prop dels edificis on fa poc temps que viuen. Una situació que, segons diuen, afectarà la seva qualitat de vida i devaluarà el valor dels seus habitatges. Molta gent que l'ha comprat per estar davant del mar, per tenir vistes, per estar tranquil, per jubilar-se. I diguem-ne que un tanatori no és l'equipament que més li aporta o que més desitja. El tanatori tindrà aquí, en aquest carrer que veieu, l'entrada del pàrquing. Depenent de com s'acabi decidint la direcció d'aquest carrer, tots els cotxes fúnebres i totes les comitives fúnebres poden entrar o sortir direcció cap on estem els pisos. La campanya en contra del tanatori, el segon que tindrà la ciutat, ja ha rebut el suport d'unes 400 persones que han signat un manifest que s'ha penjat a una plataforma digital. Tot i que consideren que aquest tipus de serveis són necessaris, els veïns defensen que el solar s'hauria de destinar a altres usos per a un barri residencial que té mancances de tota mena. Si es posa un tanatori on sigui, on es vulgui, insisteixo que és lícit, cap problema, i després algun veí decideix anar a viure o comprar una casa que estigui al costat, aquest ordre el trobo lògic, a l'inrevés no. No trobo tan lògic que un cop construïdes cases, edificis, vivendes i habitatges i negocis, el tanatori es posi al mig. Insisteixo, és lícit, és legal, hi ha molts veïns que no els importa, però la majoria sí ens importa. I com que la majoria ens importa i necessitem moltes altres coses abans que un tanatori, demanem a l'Ajuntament que realment faci les coses, creiem, ben fetes i que no doni aquesta llicència del tanatori. Els residents han explicat que l'Ajuntament els ha assegurat que no poden negar la llicència a Cabré i Junqueras si es compleixen tots els requisits legals. Un edifici que està projectat perquè tingui 4 sales de vetlla i 2 oratoris, que l'empresa mataronina ha anunciat que vol posar en funcionament el 2026. Malgrat això, els veïns no tiren la tovallola i han entrat una instància a l'Ajuntament on posen de manifest que el terreny on es vol aixecar el tanatori no permetria els usos funeraris.
La policia local de Mataró i també la policia nacional han detingut aquest matí dues persones que operaven sense llicència d'activitats en un taller tèxtil de Mataró. Els detinguts han comès 17 infraccions per frau a la Seguretat Social i en matèria de drets laborals, unes sancions que poden arribar fins als 10.000 euros. L'operatiu conjunt ha comptat amb la col·laboració de la Inspecció de Treball i Seguretat Social de Barcelona, una col·laboració, de fet, habitual en les inspeccions a establiments i activitats econòmiques d'aquest tipus. Els dos detinguts han estat traslladats a dependències de la Policia Nacional per incompliment de la llei d'estrangeria. La Comissió Interdepartamental de la Sequera ha acceptat millorar la fase del sistema del Ter Llobregat, del qual en depèn a Mataró. Després dels darrers episodis de pluja, han passat de la fase excepcional a la fase d'alerta. També, en el cas de Rius Boadella, la pujada de reserves ha permès baixar de l'emergència 2 a l'emergència 1. El sistema Ter Llobregat passa de fase excepcional a fase d'alerta. Aquesta és la millora que ha aprovat la Comissió Interdepartamental de la Sequera aquest dimarts al matí. Els pantans d'aquesta zona estan actualment al 38,5%. També s'han relaxat les mesures al sistema Darnius Boadella, que estan al 23% i que han passat de la fase d'emergència 2 a fase d'emergència 1. El conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, alerta que la sequera no s'ha acabat. I, per tant, és imprescindible que continuem actuant, com hem fet fins ara aquests darrers mesos. Penseu que al maig hem reduït el consum, en les àrees que nosaltres sempre tenim control, del 5% respecte al maig de l'any passat. Per tant, estem fent les coses bé, però hem de continuar fent-les bé. De fet, la preocupació continua a Siurana i Riudecanyes. Els embassaments estan al 2%, afectant 17 municipis. Alguns ja s'estan abastint amb cisternes d'aigua. La situació és molt preocupant, segueix sent molt preocupant, que en alguns casos ens està fent ara ja en municipis que no anaven amb cubes, no s'abastien de cubes, ara ja s'estan abastint de cubes. Mascort ha assegurat que res s'atura i que totes les infraestructures anunciades pel govern continuen en marxa. I on han estat molt pendents de l'aigua aquests últims mesos és als hotels de la comarca. Després, especialment els que tenen piscines. Aquest estiu podran omplir-les amb normalitat, però quines mesures prenen diàriament per ser més sostenibles? Els nostres companys Pere González i Laura Serra ho han anat a descobrir a Santa Susanna. Molt bona tarda. Doncs s'ho fan diferents mesures a nivell sostenible que prenen, de compromís mediambiental, com comentàveu, però també molt pendents, almenys aquests últims mesos, aquesta primera meitat de l'any, pel que fa a qüestions de l'aigua, tot i que a nivell de gestió ja intenten ser el màxim de sostenibles possible. He vingut fins a l'hotel Atzavara i som amb el seu director, amb l'Eric García. Com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Tot bé, moltes gràcies. Molt pendents de l'aigua, dèiem ara, que ho ha estat aquests últims mesos, eh? Sí, correcte. Sobretot des que van sortir les primeres notícies respecte que els hotels potser no podrien obrir les piscines o coses així, vam rebre trucades dels clients ens preocupant-se, però per la nostra part teníem les piscines plenes des de l'any passat, ja no les vam buidar, així que problema resolt i també gràcies a les pluges d'aquests últims mesos doncs no hem tingut que patir tant. Per tant, un estiu aparentment plàcid, amb normalitat, però tot i així, això no vol dir que durant tot l'any, i des que vau néixer vosaltres en concret fa un parell d'anyets, no aposteu per la gestió sostenible de l'aigua. Teniu diferents mesures i sistemes per fer-ho. Sí, correcte. Nosaltres des d'un inici ja aplicàvem mesures per reduir el consum de l'aigua. Algunes d'elles són, per exemple, nosaltres recollim tota l'aigua de la pluja que cau a les nostres terrasses, l'emmagatzemem en uns aljubs i després la fem servir per al rec de les nostres arbres o plantes. Que alhora aquest rec és un sistema gota a gota, que el que fa és aprofitar l'aigua al màxim possible. Després també tenim airejadors a les aixetes, els lavabos són de doble descàrrega i també tenim en l'hotel tot el terrat cobert d'una coberta vegetal que ens serveix d'aïllant tèrmic i també alhora doncs, ens ajuda a reduir el consum en energia. De fet, això us ho podem ensenyar, si us hi fixeu, en Pere us pot mostrar aquesta vegetació autòctona, a més que hi ha, que podeu veure aquí a les cobertes de l'hotel, per contribuir a aquest compromís amb la sostenibilitat, que va molt més enllà. Vosaltres teniu el distintiu Biosphere, que això no només té relació amb l'aigua, sinó amb altres qüestions, també. Sí, aquest és un certificat que s'otorga als establiments turístics que tenen un alt compromís amb la sostenibilitat i, principalment, el que implica aquest distintiu és que l'hotel
fa unes pràctiques en tres àmbits claus, que són la sostenibilitat, el medi ambient i la cultura. Per tant, també conscients en aquest sentit. I com a anècdota, abans d'acabar, deixa'm explicar, Eric, que vosaltres acolliu, per exemple, moltes empreses d'arreu del món que venen aquí a fer estades o congressos, i elles mateixes ja tenen tals polítiques de sostenibilitat que ja demanen, no?, ser requisits. Sí, sí, ara mateix moltes empreses que acollim en el nostre hotel ens demanen, pues, que no fem ús de plàstics, ens demanen una mica la nostra política, les accions que fem, per exemple, també per al consum d'aigua, i són elles ja les que ens obliguen, no?, a reciclar, a no fer servir plàstics i a diferents polítiques. Eric García, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de l'Atzavara. Va bé, no?, la temporada ha començat amb força. Sí, de moment ha començat amb força, estem molt contents i esperem que segueixi així. Molt bon estiu, gràcies. Merci. Doncs ja veieu, des del sector hoteler també s'aposta per un turisme sostenible, per oferir uns serveis que estiguin al màxim de compromesos amb el medi ambient, però és que, a més, molts dels clients o empreses que venen a fer servir els serveis d'aquests hotels també estan tan conscienciats que ja demanen aquestes polítiques sostenibles. L'àrea metropolitana demana a la Generalitat i també al govern central una actuació contundent per revertir els efectes de la regressió de les platges. Reclama una estabilització del litoral a mitjà i llarg termini i assenyala els ports i també d'altres infraestructures com els culpables de la situació actual. El gerent de l'AMB, Ramon Torra, ha posat com a exemple com el port del Masnou ha tallat la dinàmica del litoral al Maresme. Apunta que, com aquesta, són moltes les actuacions fetes durant dècades que cal corregir si es vol preservar les platges metropolitanes. Torra defensa que calen noves infraestructures que ajudin a evitar abocaments de sorra anuals i que, en funció de la zona, hauran de ser diferents. El Maresme i el Barcelonès Nord, per exemple, aposta per espigons transversals o semisubmergits. Segons el gerent de l'AMB, en 2 mesos el Ministeri de Transició Ecològica ja tindrà una proposta concreta per a aquesta zona del litoral. El que hem de generar és noves infraestructures que ajudin a contenir front als efectes del canvi climàtic, el canvi d'orientació de temporals. Hem de fer que la sorra no acabi desapareixent o s'acabi traslladant i deixant alguns espais sense. Hem de corregir les nostres pròpies, diguem, si vols, errades o malifetes. Més enllà de la reivindicació, els canvis en el litoral han obligat a l'AMB a invertir 480.000 euros en la gestió integral de les platges. Des de l'AMB també s'ha fet un monitoratge dels temporals dels darrers mesos. Alerten que en els últims 3 o 4 anys hi ha temporals fora de l'època habitual amb episodis de forts onatges. I per altra banda, més de 4.100 alumnes de quart de primària de tota Catalunya ja han fet un tastet de vela en el projecte Aventura Blava. És una iniciativa impulsada per la Federació Catalana de Vela amb el suport de la Diputació de Barcelona, que continuarà a la tardor i arribarà a 6.000 alumnes més. Aquest matí han fet aquesta activitat alumnes de l'Escola Sagrada Família de Caldes d'Estrac al Port Balis de Llavaneres. 3 vaixells de vela han sortit aquest matí del Club Nàutic al Balis de Llavaneres, conduïts per alumnes de quart de primària de l'Escola Sagrada Família de Caldes d'Estrac. Els infants han pogut tocar cordes, la vela i fins i tot el timó. El sol i la bona mar han acompanyat l'activitat, que els ha permès descobrir aquest esport sostenible i que fomenta el treball en equip. La Copa Amèrica, que se celebra aquest any a Barcelona, ha obert la porta a fer arribar la vela a aquest alumnat. La Federació Catalana de Vela, amb el suport de la Diputació de Barcelona, promouen el projecte Bateig de Vela, en el que ja hi han participat més de 4.100 alumnes de tota Catalunya i passada la tardor la xifra arribarà als més de 10.100 infants. Una manera de fer bullir l'olla abans d'aquest esdeveniment i d'acostar el mar i aquesta activitat a tots els públics. El nostre projecte, el que estem desenvolupant amb la federació, és portar els joves a l'aigua. La idea és que la Copa Amèrica, que és una competició emblemàtica, la més antiga del món, ens ha de servir perquè la població de Catalunya entengui que tenim el mar i entengui que és un espai fantàstic per disfrutar, és un gran poliesportiu on fem esports totalment sostenibles i ple de valors. A la vela hi ha uns valors no només de sostenibilitat, sinó d'entendre que el que tu fas al barco pot afectar a l'altre, o al revés, o el que l'altre faci amb tota la bona voluntat del món, però que li surti malament, t'afecta a tu.
Per tant, hi ha molts, molts valors a l'aigua. Un cop amarrades, les veles dels alumnes han anat baixant de l'embarcació. Després d'una estona de descans, han pujat a les aules del Port Belís, un dels 12 ports certificats per l'Escola Catalana de Vela, on han fet una formació de 2 hores de durada. La classe ha començat repassant totes i cada una de les parts de l'embarcació, una sessió participativa que ha permès als alumnes fixar tot el que han anat descobrint a l'aigua. Hem anat a fer vela en vaixells i ens han fet... ens han posat com un remo, que era com una miqueta rara, que tu el tenies que moure i et portava, si tu el movies cap a la dreta et portava cap a l'esquerra, i si et movies cap a l'esquerra et portava cap a la dreta. Ha sigut molt, molt divertit, n'hi havia moltes onades i ha sigut molt, molt, molt guai. Hem fet com un circuit en volta i teníem que virar i també algunes vegades ens deixaven manejar el timó i també ens deien, per exemple, quals eren els noms de les 2 veles o, per exemple, com es deien les cordes. De veritat, el que més m'ha agradat ha sigut quan he manejat el timó i quan havia onades i... Bateig de vela és un projecte que a través dels 400.000 euros anuals que porta la Diputació de Barcelona permet desenvolupar l'Aventura Blava, aquest tastet que realitzen infants de comarques de tota Catalunya, tant costaneres com d'interior. La voluntat de la Diputació és donar continuïtat al projecte els propers anys i, si és possible, ampliar l'experiència a alumnes d'altres edats. L'Argilla Argentona es transforma en el Festival Internacional de Ceràmica. Un dels grans reclams d'aquest any és que l'artista i dissenyador Javier Mariscal ha signat el càntir d'autor. El nou Festival Internacional de Ceràmica d'Argentona arriba amb la voluntat d'incloure propostes artístiques més enllà del caràcter comercial de la venda de ceràmica. Així doncs, s'han programat 2 grans espectacles de foc i fang i altres de dansa i música tradicional, a més d'aparadors ceràmics, exposicions, debats, tallers o demostracions de terrissa. De nou, però, tot el centre d'Argentona acollirà la venda de ceràmica amb més de 60 parades d'artesans que provenen de diferents punts d'Europa i el nord d'Àfrica. Tot un conjunt de novetats que volen servir per consolidar-se, créixer en nombre de públic i millorar el finançament del ja anomenat festival. Nosaltres creiem que tota aquesta part cultural que acompanya el que és el nucli de la fira ens servirà per posicionar-nos millor, per arribar a més públic i també, per què no dir-ho, per tenir millor finançament. Aquestes coses valen diners i hem vist que una font de finançament alternativa eren els ajuts que les institucions donen per a festivals artístics. Tots junts, doncs, jo crec que fem créixer doncs, aquest festival de ceràmica amb el renom, evidentment, dels artistes que ens aporta en Quim Larrea. Un dels grans reclams d'aquesta edició és el dissenyador i artista Javier Mariscal, que signa el càntir d'autor d'aquest 2024 i també el cartell del festival. Tot i confessar que no ha treballat activament amb la ceràmica, li va fer molta il·lusió rebre aquest encàrrec. Un càntir que per Mariscal significa moltes coses quant a material, però també a objecte. Ell l'ha volgut fer utilitari, amb 3 grans ratlles blanques esgrafiades. Nosaltres, molt més abans de... però miles y miles de años que existieran las letras y los abecedarios, ya nos comunicaban gratejant, rascant amb signes, no? I aquestes 3 ratlles està representant, bueno, de donar-li una decoració, perquè nosaltres sempre hem buscat la decoració i que t'està explicant que sota d'aquest color fang està el blanc, no? I que està brillant. Els carrers d'Argentona es tornaran a omplir d'argila i de ceràmica el primer cap de setmana de juliol, del 5 al 7. Aquest any es continua també amb les exposicions, amb els tallers, amb les demostracions, tot plegat al carrer i en presència de ceràmica txeca. I és que el país convidat d'aquest any és República Txeca, que aprofitarà per mostrar tota la seva obra i estil en aquest festival. Una tertúlia sobre l'escriptora neozelandesa Catherine Masfield ha posat el punt i final
als clubs de lectura d'aquest any de la Biblioteca Antoni Comas. L'acte ha comptat amb la presència de la traductora i poetessa mataronina Marta Pera, qui ha traduït en català moltes de les seves obres. Ella ha estat l'encarregada de donar resposta a les moltes preguntes dels participants. La tertúlia, moderada per Àngels Diamants Ajarts i també Mercè Pujades, ha analitzat la complexitat i alhora la frescor de l'obra de Masfield, molt lligada a la seva curta vida. I és que va morir amb tan sols 34 anys, sense imaginar el llegat que deixaria amb els seus poemes i narracions. Això és el que ha destacat a la tertúlia Marta Pera, gran coneixedora de la forma i el contingut de la seva escriptura. Precisament, Pera va ser en el Dijous Cultural, el passat dijous, i va parlar sobre l'ofici de traductor, el que li ha permès aprofundir en aquesta obra. Últimament es dona més importància a la feina de traducció. Hi ha hagut molt de temps que no s'hi donava gaire importància. Ara sí, i tenim en general bons traductors en català, el nivell de qualitat de les traduccions és bo, però és una feina bastant a l'ombra, perquè en teoria el traductor ha de ser invisible o tan invisible com pugui. És inevitable que cada autor té les seves manies, els seus gustos, les seves maneres, el seu entorn lingüístic, que tot això es veu en una traducció. Però has de fer brillar l'autor, eh? No ha de brillar el traductor. El Museu Arxiu i també els campaners de Santa Maria han organitzat aquesta primera sessió sobre campanologia, ara que fa un any de la mort de Lluís Hugues Campaner Major. Marxem cap a darrere a l'Ajuntament, perquè hi tenim les nostres companyes Júlia Montfort i Judit Peñaranda. Judit, bon vespre. Una trobada, una sessió que evidentment s'ha centrat en la restauració de les campanes, que encara a dia d'avui no les tenim de nou a Santa Maria. Sí, això mateix, Francesc Llop Bayo, que és antropòleg, doctor en antropologia, també campanòleg i campaner de la Catedral de València, ha estat el conferenciant d'aquesta primera sessió de campanologia en memòria a Lluís Hugues. Ha explicat com s'ha desenvolupat tota la restauració del campanar. Primer es volia fondre només la campana Carme, que és la que estava esquerdada, però finalment s'ha fet una restauració completa de tot el campanar. El que s'ha fet és substituir els contrapesos de ferro per les tremuses de fusta i també restaurar tota la resta de campanes en general, i tot plegat amb la voluntat de recuperar els tocs antics i també recuperar la manera antiga de picar-les, que fins ara aquí a Mataró es batallaven. El que s'ha dit també en aquesta conferència és el calendari, és a dir, quan les tornarem a veure al campanar. Per tant, dates importants. El dijous 27 de juny es descobriran les campanes i del 28 de juny al 5 de juliol estaran exposades a dins de Santa Maria. El 6 de juliol les campanes sortiran a la plaça perquè tothom les pugui veure, i el 7 es beneeix la Carme, que és la campana nova, i finalment el 9 s'enlairen i es tornen a pujar al campanar. També hem de recordar que hi ha obert un procés perquè tothom, qui ho vulgui, pugui col·laborar portant donacions voluntàries en tot aquest projecte. Escoltem a Francesc Llop i Bayo, el que ens explicava sobre aquesta restauració al campanar fa just uns instants aquí a Can Palauet. Restaurar vol dir recuperar els valors originals, no només recuperar una campana esquerdada, sinó recuperar la forma tradicional de tocar a Mataró. Aquí tenim la sort que tenim les partitures de com es tocaven les campanes antigament, i això és el que volem fer, tornar a expressar-nos a través dels vells tocs les emocions d'aquesta ciutat. Tractarem de recuperar els noms antics, eh? Perquè abans no dien noms de sants. Els campaners mai han parlat de sants, sempre dien la de mar, la de muntanya, la grossa, la petita, l'altra petita. Recuperar els noms antics, les tremuges de fusta en compte de ferro, i de moment estaran lluentes, no? Però no s'han netejat perquè estiguin més boniques, sinó s'han netejat perquè sonen millor. Aquest és el secret, que les campanes tornin a sonar com havien de sonar des de fa molts anys. La jornada és un homenatge a Lluís Hugues, qui va ser campaner major durant més de 40 anys, i gràcies a ell i a la resta de campaners, Mataró compta amb el grup de campaners més antic de tot l'estat espanyol. Una sessió, doncs, Judit, que ha servit, com comentaves, per tenir ja una mica de timing de quan arribaran les campanes, i a més veiem que tindran diferents moments, per tant haurem de re-recordar aquestes dades per a aquells que ho vulguin venir. Queda ben poc. Gràcies.
Continuïtat en el projecte de l'Argentona. Rafa Garro, el tècnic, renova per una temporada més i, de fet, és el primer dels renovats d'un bloc que hauria el debat. Bon vespre. Continua després de la gran temporada. Exactament. L'intenció és repetir una altra bona temporada a la primera catalana. Difícil que sigui com aquesta, on s'ha acabat segon i fent play-off d'ascens, on es va perdre en aquesta lluita per l'ascens a la Lliga Elite. Però important mantenir-se a primera catalana, així amb la renovació de Rafa Garro també es confirma que bona part del bloc continuarà la propera temporada. Com no podia ser d'una altra forma, Rafa Garro renova per una temporada més a la banqueta del Futbol Club Argentona. Un dels artífexs en aquesta temporada històrica continuarà al davant del Club de la Vila. Ha completat la millor lliga del club, segon classificat a la primera catalana i en play-off d'ascens a Lliga Elite, on van caure eliminats. No, jo no en tinc dubtes perquè l'Argentona era l'equip del meu cor i el sento. I jo sóc molt emocional i estic molt a gust i mentre em vulguin i tot vagi més o menys com t'ha d'anar, jo seguiré amb aquesta etapa que estic fent ara al primer equip. Garro comptarà també amb Antonio Redondo. El seu auxiliar que l'havia acompanyat aquesta temporada va haver de renunciar per paternitat i el tècnic no ha tingut dubtes en comptar amb l'entrenador del Sant Vicentí. De la mateixa manera, bona part dels jugadors actuals han confirmat la seva renovació. El tècnic argentoní, Rafa Garro, confirma que la planificació està arribant a la seva fi per repetir una altra bona temporada a la primera divisió catalana. Cap jugador vol marxar, com aquell qui diu. Estem molt, molt, molt bé, molt contents i algun jugador per assumptes personals potser sí que ho té de deixar, n'hi ha un parell, un per tema de lesions que no s'acaba de recuperar i gairebé el 90% de la plantilla seguirà, o sigui, no n'hi haurà molts canvis, ampliarem una miqueta més la plantilla, aquest any ha sigut una miqueta curta, l'ampliarem amb un parell de jugadors, això em dona marge de fer 4-5 fitxatges i per allà estaran. L'objectiu serà el mateix que el d'aquesta temporada, la permanència. El club és conscient de la dificultat de repetir un any així. De fet, el sentiment agredolç de l'eliminació del play-off davant de l'Atlètic Sant Just l'ha accentuat el fet que aquest mateix equip que va eliminar l'Argentona ha estat el vencedor del play-off i competirà a Lliga Elite l'any que ve. Per altra banda, la secció de natació adaptada del Centre de Natació Mataró aconsegueix un altre podi estatal. Sí, el que coneixen com el Dream Team del centre està fent mèrits. Tercers classificats. Bronze al Campionat d'Espanya per equips, on se sumen totes les competicions individuals per fer després una classificació general per equips. El Kia AR Motor, Centre Natació Mataró, ha fet aquest bronze en el campionat que s'ha fet a Terrassa amb 200 participants i amb marques personals molt interessants. Dos ors de Dani Ferrer en els 50 lliures i en els 150 estils. Atenció, que en aquests 50 estils té el nou rècord d'Espanya. Amb tres esportistes a les portes dels Jocs Paralímpics de París, Daniel Ferrer, Berta García i Ariel Schrenk, l'equip de natació adaptada del Centre Natació Mataró continua sumant victòries i títols. Ara ha estat el bronze al Campionat Estatal de Natació Adaptada per Equips. En una competició per equips destaquen també els dos ors de Daniel Ferrer en 50 lliures i en 150 estils. Precisament el català ha aconseguit batre el rècord d'Espanya a 150 estils SM3 amb un temps de 3 minuts 12 segons 44 dècimes. El Club Natación Pozuelo és el nou campió d'Espanya de natació adaptada de clubs, amb 383 punts per davant del Club Natació Barcelona, que ha estat segon amb 329. Certificant que es troba entre els millors clubs de l'estat, la tercera plaça ha estat pel Kia Quadis AR Motors Centre Natació Mataró, amb una puntuació de 297. Bueno, una meta d'una de les fites de la temporada, bons resultats en general, un campionat emocionant per competir davant de la nostra gent. El públic, la veritat, ha estat guai perquè han hagut moltes famílies, molts nedadors de l'equip que s'han pogut apropar a veure'ns competir.
i a nivell de campionat, doncs, content. Acabar 600 en un campionat amb un nivell altíssim, l'última fita abans dels Jocs Paralímpics. Més de 200 participants han competit per proclamar-se campions d'Espanya per equips de natació adaptada durant el torneig que s'ha disputat a Terrassa. La llista definitiva per acudir a París 2024 sortirà entre els més de 250 preseleccionats i es farà pública el pròxim 15 de juliol. Per altra banda, ahir parlàveu d'aquest torneig de l'Iluro que justament també comentàvem. Sí, destaquem aquesta cloenda que la Federació Catalana de Hockey Herba ha fet organitzar a l'Iluro Hockey Club, una trobada de les més importants que ha organitzat el club, amb 200 participants més, tot el públic acompanyant en aquesta trobada, on s'han fet partits d'exhibició de tots els clubs catalans de hockey adaptat. Des del club el que valoren és el goig, l'emoció i la satisfacció que els ha fet poder fer la cloenda d'aquest hockey adaptat, on els esportistes ho donen tot i senten la màxima emoció. Tots els equips catalans de totes les lligues de Hockey Plus, 150 participants, més totes les seves famílies, crec que ha sigut l'acte més multitudinari d'un sol dia que hem tingut en el club fins ara. Era supermaco, és superemotiu, perquè a més, com amb la passió que juguen aquests jugadors, és diferent. I és que transmeten com una alegria, molt emocionant, de veritat que sí. Barrejar els jugadors, que veieu que porten uns petos, tot i que van amb la seva equipació del seu equip, de l'Egara, de l'Atlètic, del Terrassa, del Polo, de l'Iluro... Sí, van barrejar tots els equips. I llavors ells jugaven entre ells. Perquè dintre del Hockey Plus hi ha tres lligues, en funció una mica de les necessitats diverses que tenen els jugadors. Una iniciativa, per tant, doblement satisfactòria. Natació adaptada i hockey adaptat, un que des de la nostra ciutat ha triomfat a Terrassa, uns altres que han vingut a Mataró a gaudir. Fins demà. Vaja molt bé, Cesc. Ahir l'arxiu de la televisió de Mataró ens portava l'any 2007 a parlar d'Arenys Amunt i vam dir, de fet vam avançar, que avui també aniríem a Arenys Amunt. El que passa és que no parlarem ni de sortides ciclistes, ni esportives, lúdiques, ni de natura, sinó que, Pep Andreu, ens endinsem més aviat cap al món de la crònica negra. Exacte, i a més amb una notícia que té relació, que seria continuació, per entendre'ns, d'una altra que explicàvem la setmana passada, també de l'any 2007, també del mes de juny, quan ens referíem a la detenció d'un membre del Grapo, aquesta organització terrorista, els grups de resistència antifeixista 1er d'octubre, que doncs un dels seus membres, que formava part d'un comando, el van detenir a la Biblioteca Popular de Caixa Laietana en aquella època, quan estava llegint el diari. I van entrar agents de la policia i el van detenir. A ell i a 5 membres més. És a dir, es va desarticular l'últim comando del Grapo, format per 6 membres. En Lucio García Blanco feia uns temps que residia a Mataró, al carrer Mèxic, concretament. I fruit d'aquestes detencions i dels interrogatoris, doncs es va descobrir que el seu arsenal d'armes, de documentació falsa, explosius, estava ubicat en un zulo al recinte del parc de Lourdes d'Arenys de Munt, molt a prop del santuari de la Mare de Déu de Lourdes. És de la Guàrdia Civil, va acostar fins a aquest indret i sí, van poder comprovar que s'hi amagaven, doncs això, armes, explosius i documentació falsa, no sé, DNIs, passaports i totes aquestes coses per poder-se moure lliurement per allà on volien actuar. Per tant, notícia poc agradable per la comarca del Maresme en aquest sentit, no? Perquè hi havia un arsenal d'armes ubicat en aquest parc
també tranquil, no? Qui s'havia d'imaginar que en aquest espai on molta gent hi va fer pícnic, hi va passejar, hi va fer esport, també estar en contacte amb la natura, amb la canalla i tot plegat, doncs allà gratant, gratant, podies trobar-te això, armament. Tall de la banda terrorista Grapo a Arenys de Munt. L'escorcoll practicat per la Guàrdia Civil està relacionat amb les 6 detencions de la setmana passada, una de les quals va tenir lloc a Mataró. Precisament avui, els 6 detinguts han ingressat a presó incomunicada. La banda terrorista Grapo amagava armes i explosius a la comarca del Maresme. Ho feia en un amagatall descobert avui per la Guàrdia Civil a Arenys de Munt i que ha estat descobert fruit de les investigacions fetes durant aquests darrers dies. L'amagatall s'ha localitzat en una zona boscosa situada prop de l'ermita de Lourdes, a la zona de Sobirans, prop d'on neix la riera i on només s'hi pot accedir a peu. La Guàrdia Civil buscava l'amagatall al revòlver amb el que, suposadament, la banda va assassinar l'empresària aragonesa Ana Isabel Herrero el 6 de febrer del 2006. Aquest descobriment té conseqüència directa amb les 6 detencions fetes per la Guàrdia Civil la setmana passada. Precisament una d'elles va ser la de Lucio García Blanco, de 57 anys, i que va tenir lloc a la biblioteca Caixa Laietana de Mataró. Les detencions encara segueixen obertes, ja que després del registre dels domicilis dels presos, entre ells el de García Blanco, situat al carrer Mèxic 101 de Mataró, avui la Guàrdia Civil ha procedit a detenir un altre presumpte membre de la banda. De moment, avui, el jutge de l'Audiència Nacional, Juan del Olmo, ha ordenat l'ingrés a presó incomunicada dels 6 presumptes membres de la banda terrorista Grapo, acusant-los de pertànyer a banda armada. Justament el que hi veiem és aquesta vinculació de la notícia de la detenció a la biblioteca de la Caixa Laietana que havíem explicat ara fa uns dies. Exacte, doble vinculació amb notícies que hem explicat recentment. Una és aquesta, evidentment, de la detenció de Lucio García Blanco a la biblioteca de Caixa Laietana, la Biblioteca Popular, que en aquella època era de Caixa Laietana, actualment és Biblioteca Pública, i vinculació també amb la notícia que donàvem ahir sobre aquesta prova familiar de bicicleta que tenia lloc a Arenys de Munt, també pel paratge del parc de Lourdes. I veus, totalment diferents. Aquestes dues, tant la detenció que es va produir la setmana passada com la que expliquem avui, totalment diferents amb la que explicàvem ahir d'aquest ambient familiar i distès d'una prova ciclista. Un punt de vinculació, però cap mena de relació. Cap mena de relació, cap mena de relació. Fins demà, Pep. Vinga, fins demà. Abans de passar nosaltres al debat, que avui ens toca parlar de la nova temporada ja turística a la comarca, el que fem és un cop d'ull dels titulars avui. La coordinadora en defensa de la sanitat pública critica la falta de previsió del Consorci Sanitari del Maresme per resoldre la falta de metges. Crida a mobilitzar-se perquè l'hospital no perdi el servei de pediatria. L'alcalde David Bote ha defensat que l'Ajuntament ha actuat amb transparència i col·laboració tant amb la justícia com amb antifrau en el cas de l'alertadora. Millora la fase per sequera al sistema Ter Llobregat. Després dels darrers episodis de pluja han passat de fase excepcional a fase d'alerta. Les Antones es convertirà en el Festival Internacional de Ceràmica. Un dels grans reclams d'aquest any és que l'artista i dissenyador és Javier Mariscal. I l'entrenador de l'Argentona, Rafa Garro, seguirà a la banqueta maresmenca la propera temporada. El club l'ha renovat per un any més. I ja saben que poden seguir actualitzats en qualsevol instant, tant sigui per les xarxes socials com per la nostra pàgina web tvmataró.cat o per Mataró Ràdio, amb els butlletins informatius horaris o també amb l'informatiu matí. Demà a les 8 en punt amb Laia Sant Miquel. A partir de 8:45, Pep Andreu demà entrevista Rafael Vallbona per parlar del seu darrer llibre nou que acaba de fer, les 100 pedalades per la història del ciclisme. I tornem d'aquí un instant. Fins ara.